El pavelló municipal de Ripoll ja es torna a respirar ambient d'hoquei patins. L'hoquei Club Ripoll ha reiniciat les sessions d'entrenament aquesta setmana després d'un llarg parèntesi sense cap tipus d'activitat. Feia temps que l'entitat ja estava treballant perquè el retorn fos possible en el moment adequat i amb el compliment de les normes de seguretat oportunes com un dels requisits imprescindibles. Hi havia moltes ganes de tornar. Com tothom suposa que comença a fer la seva activitat física amb aquestes normes i intentant adaptar-se, amb moltes ganes de tornar-nos a posar, perquè tots aquests mesos de no poder entrenar i no poder conviure amb el grup, doncs es fa molt més necessari poder estar entre nosaltres, no? I poder viure el que ens agrada a nosaltres, que és l'esport. Ja ho teníem bastant apamat, ja feia setmanes abans del juny que ja parlàvem de com ho podríem fer, com no ho podríem fer, i fins que no vam veure el moment adequat i que els protocols ens permetessin fer el ser un esport d'equip al màxim de ben fet possible, doncs vam haver d'anar esperant fins a l'última hora, en aquest moment, sí. La idea és que cada equip de l'Hockey Club Ripoll dugui a terme 3 sessions setmanals. Són sessions més curtes perquè ens hem d'adaptar amb les entrades i sortides a les instal·lacions i en comptes de fer sessions com les habituals les fem un terç més reduïdes, o sigui, en comptes d'una hora i mitja, d'una hora. Els exercicis que es plantegen són individuals per tal d'evitar el contacte entre els jugadors.